mica de peli. Ah, vale, vale. Estem a les bordes de Viadors, al fons de la vall. Bé, el moment que s'obre la vall. I aquí davant tenim l'espectacular cim del Posets, aquí dalt de tot. Aquest és els Posets. Aquest és el Llardana, crec que està davant. I aquí a les bordes, allà hi ha el coll d'Eriste, els cims d'Eriste. És migdia, estan sortint 4 nuvolets, però mireu què passa al mes d'agost, que arriben centenars de cotxes fins aquí dalt. És realment un drama. I allà hi ha el refugi d'aquí de Viadors. I tornem a veure aquest últim panorama per última vegada. No sé quan tornarem. Està la natura força seca. Això a l'hivern o a la primavera amb neu ha de ser preciós. I aquí ho deixem, amb aquests cardots florits que hi ha i aquestes bordes tan ancestrals.